una cançó que m'agradi. Mira, Cel d'hora baixa de la Maria Marbonet, per fer una cosa així una mica poètica. El llibre, l'amor en tiempos de cólera. No m'és igual, però escalo bé, més o menys bé amb tothom, però per això m'escalo amb noies. Catalunya. Catalunya i també França. De França, sud sud-oest de França. Bueno, personal, esportiu personal, m'agradaria ser el primer català que als 14-20 dies. Això ja fa un any que em dono voltes i que ho vaig dient, però encara no acabo d'arrencar. Suposo perquè estic lligat una mica amb el projecte de l'Edurne i no tinc que trobar el meu lloc en el moment, però potser quan l'Edurne acabi. Sincerament, ja dic que més temps de l'esportiva. L'escalada en paret és una altra història molt diferent. Jo he dedicat més temps a les escales esportives per el més fàcil, el més àgil i tot. Si n'he tingut, n'he tingut molt, ostres, i molt bon. Mira, avui he vingut el Josep Lluís Moreno, que feia molts anys que no el veia i és que va ser una persona molt important a la meva vida. He tingut el Pere Vilar de Sau, que també he tingut molt bon company de tornada, l'Ernest Bladé, l'Albert Castellet, la gent del CAD en general. Sí que no és allò com abans, no? La de Guillemont, no? Afortunadament avui escalem amb molta gent. Sí que aquests noms potser han sigut els més importants. Una marca. Black Diamond, que m'ajuda molt, i Escarpa, material, però vull dir que sí que s'agraeix molt l'ajuda. Crec que el Gaixa com 4 i el Can Sanjunga. Malai. Un somni. Mira, perquè vas ser el primer català de 14, me'n faria il·lusió. Per parlar d'un somni concret, factible i no parlar d'obvietats com ser feliç o que el meu país sigui lliure o coses d'aquestes que també els tinc, eh? Però mira, ser més concret poder aquests. Sí, jo crec que sí, però per part de les empreses, sobretot, que les coses espavilen en vendre... Els escaladors ajudeu, no, a això? Si ens ajudem, si ajudem això. Ajudeu, no? Sí, en principi jo crec que sí, que hi ha un feedback, no? I com totes les coses d'avui en dia, ostres, hi ha molta obsessió per millorar i de fet les coses milloren i moltes vegades són coses molt simples que no hi ha esperat mai. I el que és veritat és que no sabem fins on anirà per això. Imagina't fins on hem arribat, el que queda. Pues moltes gràcies. A vosaltres.